Sí. La tornada, per què? Perquè tens un origen i s'obren les destinacions. I per arribar al tren, tot puja al bus que us pare, ser ahir el que t'ho fem. El viatge arriba per aquí, per l'andana, i llavors tens les diferents destinacions. Un dia més. Ahir vam tenir una reunió, gent que ha abandonat, gent que plora. Jo ahir vaig vendre un... Sempre els hi passen. Estan dient que estan fent trajectes de 7 hores de transport. Quan molts treballen 6 hores, no tothom treballa les 8 hores. Que és un trànsit més inferior. Alternatiu.